Hola, bona tarda. Si us sembla, comencem ja. Jo em dic Carme Ferrer, soc la persona responsable de l'experiència del pacient aquí a l'hospital. Allà tinc una col·laboradora que és la Bego García, vull dir, qualsevol cosa estem a la vostra disposició. Aquesta xerrada d'avui s'emmarca en el projecte d'OMUM del Servei d'Oncologia, on elaborem o organitzem diferents xerrades, tallers adreçats a pacients oncològics. Avui concretament tenim una ponència de luxe perquè tenim aquí 3 testimonis que ens parlaran d'un tema que els pacients en els grups focals que hem realitzat amb ells ens han comentat que els interessa molt, que és el retorn a la feina. Una vegada passat per un procés oncològic, que no és de 2 dies, sinó que és llarg, i que has estat tan desvinculat moltes vegades amb aquest món laboral, doncs ara què? Ara què faig? Em trobaré en la mateixa situació que quan vaig començar o la realitat ha canviat? I llavors, des del seu punt de vista, elles ens explicaran una miqueta de què va. Tenim a la Sandra Marín, que és l'organitzadora d'aquest acte, que és la fundadora de la xarxa en rosa. També tenim a l'Anna Miró, CEO de Miró Assessors. I finalment la Pilar Montant, que és coach personal de l'empresa Montant Coaching. Llavors, sense més, us deixo i gràcies. Merci. Bé, doncs, abans de començar també vull donar les gràcies a l'hospital, com ella deia, i al projecte d'OMUM per cedir-nos aquest espai i per fer possible aquesta trobada, perquè gràcies a la vostra implicació i per donar veu a una realitat que jo crec que moltíssimes vegades queda invisible. He de dir-vos que jo no soc gaire de portar coses escrites, m'agrada dir les coses des del cor i des de com em surt en el moment. Doncs això que avui sí que ho porto escrit, bàsicament i perquè ho he volgut preparar molt bé, perquè no vull deixar-me res. Llavors, si em disculpeu, jo aniré més o menys seguint les meves notes, perquè cada paraula compta, crec, i cada experiència mereix ser compartida amb molta claretat. Llavors comencem. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Aquest acte no és només una xerrada, és un espai de reconeixement cap a totes les dones que després d'un càncer es troben davant d'una pregunta molt profunda, i és: i ara què? Quan s'ha acabat el tractament mèdic, que sovint s'espera que tot torni a la normalitat, però quina normalitat? La de sempre ja no hi és, i la nova encara no sabem com serà. Aquest retorn és un moment ple de reptes, de silencis, decisions que afecten a la nostra vida personal, emocional, familiar i, evidentment, que laboral. I avui volem afrontar aquest retorn des de 3 mirades diferents. La vivencial, que és la que jo compartiré, la legal i laboral, que és la que ens explicarà l'Anna Miró, i la mirada més emocional, que és la que ens portarà la Pilar Montant. Acaba la quimio, acaba la cirurgia, ens feliciten, ja has acabat, però dins sovint és quan queda aquell moment, jo crec que més difícil de tot el procés. Hi ha moltíssima angoixa, cansament, por a recaure, pèrdua d'autoestima, preguntes sense resposta. El cos ens canvia radicalment, la ment també, i tot allò que abans era segur ara es torna totalment incert. I això moltes vegades ho vivim soles. El retorn no només és físic, també hi ha un retorn social, emocional, identitari, i aquesta etapa, tot i ser tan important, sovint queda superdesatesa. Durant el tractament hi ha un moment molt dur que sovint ningú explica, i és quan et desconnectes de la vida que coneixies. És el teu dia a dia queda en pausa, el calendari personal desapareix i el control de la teva vida passa a mans del sistema sanitari. Avui toca prova, demà et toca la quimio, d'aquí una setmana una altra visita, i tu només pots fer que seguir, acceptar i aguantar. Mentre tot això passa, el món continua. La gent treballa, surt, fa plans, tot el teu entorn, i tu estàs allà, enfocada únicament en sobreviure, en seguir el protocol, en centrar-te en la curació, i tot plegat és un procés molt llarg que desgasta i que transforma. I no només emocionalment, perquè el cos canvia, com ja he dit, l'energia canvia, la mirada canvia, i quan finalment s'acaba no et reconeixes ni al mirall ni dins teu. Tornar a la normalitat es fa impossible perquè ja no ets la mateixa. I això ho dic perquè ho he viscut i perquè va ser en aquest desert emocional, en aquest buit de referents, que vaig entendre que calia fer alguna cosa més. D'aquí va néixer Xarxa en Rosa, des d'aquesta necessitat real d'acompanyar dones que, com jo, no sabien com tornar a començar.
També és important recordar que cada persona és diferent i que cada moment és únic, i hi ha dones que encara estan en ple tractament i que potser el que fem des de Xarxa en Rosa els hi queda potser lluny o no és el moment oportú. Tots els processos són vàlids i necessiten del seu temps. Tot depèn de l'individu, evidentment, del moment vital i de molts altres factors. A Xarxa en Rosa no parlem de tornar a ser el que érem, perquè parlem de reconstruir-nos amb sentit, amb força i amb dignitat. Creem espais perquè les dones es tornin a posar al centre, grups de suport, tallers, formacions, trobades i sobretot una xarxa on no cal explicar-ho tot, perquè ja sabem què vol dir estar en aquest lloc. No es tracta només de recuperar la salut, es tracta de recuperar la veu, la confiança, l'autoestima i el dret a decidir. L'empoderament postcàncer no és un luxe, és una necessitat i un dret. Aquest retorn, per això, no pot dependre només de nosaltres, de les dones. Necessitem que les institucions, que els hospitals, les empreses i la societat entenguin que la recuperació real és col·lectiva. Les dones han de poder tornar a la feina en unes condicions dignes, han de poder parlar del que senten sense sentir-se dèbils i han de tenir eines per reconstruir-se emocionalment i professionalment. A Xarxa en Rosa volem fer de pont entre aquesta realitat de les dones i els recursos que sovint no hi són o arriben tard. Volem transformar no només les vides individuals, sinó també les mirades i les estructures. Llavors, per això avui hem volgut veure o hem volgut sumar mirades i perquè aquest retorn no només és una qüestió emocional o vivencial, que també és legal i personal. Ara escoltarem a l'Anna Miró, que és experta en assessorament legal i laboral, que ens parlarà dels drets, les dificultats d'una persona quan torna a treballar o quan comença a gestionar la seva vida o situació professional. Gràcies, Sandra. Doncs al desembre, crec que va ser, vam signar un conveni de col·laboració, Miró Assessors, som un despatx professional, toquem tot el tema fiscal, mercantil, laboral i altres coses, i la Sandra ja fa anys que ens coneixem i em va venir a proposar si podríem col·laborar en el tema de Xarxa en Rosa. Ella, arrel de la seva vivència personal, va veure que hi ha moltes fases del procés oncològic que estan cobertes per diferents associacions, més petites, més grans, regionals, comarcals o inclús nacionals, però que sí que hi havia com un buit en el moment en què una persona, una pacient, representa que tenia l'alta i s'havia de reincorporar al món laboral. Llavors hi havia desconeixença en quant als processos de baixa, les angoixes, què puc fer, què no puc fer, què puc demanar, què no puc demanar a l'empresa. I a part que em va semblar superinteressant participar en aquest projecte, una de les coses que em va cridar més l'atenció, que no l'ha mencionat però aquí estic jo per fer-ho, és que s'ha de conscienciar les empreses. Les empreses, normalment, els processos de baixa estan mal vistos, és a dir, les empreses tenen la seva responsabilitat social i tothom en parla i tothom se'n posa a la boca, però sí que és cert que quan un dels teus treballadors agafa una baixa i és una baixa llarga, allò et reestructura. Tu has de reestructurar l'equip, has de reestructurar les tasques que feia aquella persona, no per una setmana ni per 15 dies, que pot ser una decisió temporal, sinó per un procés més llarg. Llavors, un dels punts on es vol fer èmfasi en aquest projecte de Xarxa en Rosa és la conscienciació a les empreses de la reincorporació d'aquestes baixes llargues, és a dir, possibilitat d'adaptar els llocs de treball, possibilitat d'inclús reduir jornades i fer entendre que potser la persona, un cop ha passat un d'aquests processos, no pot fer el que feia abans o ho pot fer d'una altra manera. Llavors, una mica la conscienciació i la responsabilitat també de les empreses en quant a la societat és no marginar aquestes persones per haver passat per aquest procés, sinó buscar les parts on poden encaixar dins de la mateixa corporació. Llavors, aquesta xerrada que estem fent aquí, crec que la podem fer, o un dels hites, dels reptes de Xarxa en Rosa és aquesta, la conscienciació a les empreses i als equips directius de les empreses o departaments laborals de les empreses i inclús a través d'institucions públiques perquè hi hagi aquest encaix entre la persona que torna d'una baixa llarga, que no és una baixa física, és una baixa física però que té molts aspectes
d'emoció i mentals, i ella diu no tornes a ser ben bé la mateixa, i la Pilar amb això també ens ajudarà a com enfocar-ho, però que la consciència hi sigui, no només per part de qui ho pateix, sinó per part de l'empresari o inclús de les institucions. A nivell legal, la meva part és més avorridota, vull dir que la passaré una mica així, qui tingui dubtes, cap problema, que pregunti, que digui, i en tot cas, si no, podem concertar cites. El conveni realment està establert en el sentit que oferim assessorament legal a qualsevol tema de consultes laborals en processos de baixa, en processos d'incapacitats temporals o permanents, quan duren, quan no duren, si es pot demanar grau d'incapacitat, que ara també ho comentaré, gratuït per les persones que vinguin a través de l'associació Xarxa en Rosa. Llavors, dit això, no sé en quin procés esteu cadascú de vosaltres, però els 4 pinzellades, els processos de... M'ha anat bé. Quan ens detecten alguna malaltia, tot això és a través del CAP i el CAP ens dona un procés d'incapacitat temporal. Durant aquesta incapacitat temporal, que està prevista per X temps, no podem treballar perquè ens hem de curar de la malaltia o de l'accident que hem tingut. Per tant, a nivell d'incapacitat temporals hi ha les comunes, que venen de malaltia comuna o un accident no laboral, o les contingències malalties professionals que venen d'accidents laborals, que en aquest cas no seria el tema amb una dolència de la que estem tractant ara. La primera fase inicial d'una incapacitat temporal pot arribar a durar fins a 365 dies. I aquí es poden anar allargant tot el que serien el temps de la baixa. Passats aquests 365 dies hi ha una pròrroga extraordinària que pot ser de 180 dies més, és a dir, 6 mesos més. A partir d'aquí, el primer any qui se n'ocupa és el CAP, és el metge de família. En aquesta pròrroga extraordinària qui s'ocupa és l'Institut Català de les Avaluacions Mèdiques, l'ICAM. Passats aquests 18 mesos, si jo no he aconseguit la meva alta, encara es pot allargar 6 mesos més i llavors ja passo a que em faci una avaluació a l'ICAM. En aquest període, quan em criden per fer aquesta revisió mèdica, l'ICAM pot decidir entre et proposo l'alta, per tant tornes a treballar, laboralment aquí s'ha acabat, deixo de percebre prestacions i jo m'haig de reincorporar a l'empresa, em pot reconèixer un procés d'una incapacitat permanent, que també en parlarem, hi ha parcials, absolutes o totals, o inclús pot reconèixer una pròrroga excepcional per si veu una possibilitat de millora, dir, no et dono l'incapacitat, no t'envio a treballar, t'allargo 2-3 mesos i et tornaré a revisar durant aquest període. Durant tot aquest període, com ja sabeu, els processos d'IT, els primers del primer al tercer dia no es cobra res de l'empresa, a no ser que el conveni col·lectiu estableixi que sí que hi hagués complement. Del quart al 20è dia es cobra el 60% de la base reguladora que tinguem per part de l'empresa, i a partir del dia 20-21 es cobra el 75% del que tenim com a base reguladora. A partir dels 545 dies, que és l'any i mig, ja passes directament al pagament directe per part esperant la resolució de l'ICAM. Durant el temps que s'està de baixa, tu perceps la quantitat que està establerta com a prestació. Això representa que l'empresa t'ho paga, però l'empresa ho cobra de la Seguretat Social. Però sí que és cert que l'empresa està cotitzant per tu. Per tant, quan un treballador està de baixa per incapacitat temporal, l'empresa paga el sou, però no és tot el cost que té. Ell recupera part de la Seguretat Social, però sí que és cert que cotitza mentre aquest període, i això sí que va a càrrec de l'empresa. Per tant, l'empresa, a part de reestructurar el que sigui, li suposa un cost tenir una persona amb incapacitat. Però és així, està establert així i no hi ha volta de full, vaja, vull dir, no és així. Durant el període d'aquest pagament directe, el treballador, la persona, rep la prestació sempre que col·labori amb les revisions mèdiques, no estigui treballant fraudulentament amb una altra cosa o bé rebutgi qualsevol tractament mèdic. Per tant, en un procés d'incapacitat temporal
t'has de venir a totes les revisions, a totes les cites i a totes les visites que et vagin demanant. Si no, pot ser un dels motius perquè et suspenguin la prestació. No és que et donguin l'alta, perquè si mèdicament no estàs d'alta no et poden donar l'alta, però sí que et poden suspendre el pagament de la prestació. Per tant, lògicament, col·laboració per part del treballador des del primer moment. El reconeixement d'incapacitat permanent, que ve al final de tot, aquí sí que és una incapacitat permanent, que és tu reps una prestació econòmica per part de la Seguretat Social perquè et reconeix que tens limitacions per realitzar la feina que estaves fent o simplement tens limitacions per treballar. Llavors, aquesta incapacitat permanent pot ser total, és a dir, no puc realitzar la feina que jo venia realitzant fins ara, o pot ser absoluta, que no puc treballar. Una incapacitat permanent total, doncs jo, per exemple, agafo una dolència i soc monitor d'un gimnàs, doncs potser aquella dolència no em permet tornar a ser monitor del gimnàs, però sí que em permet estar en un despatx fent unes tasques administratives. Per tant, no puc treballar del que era la meva professió habitual, però sí que puc treballar en una altra cosa. Una incapacitat absoluta no tinc, la meva limitació mèdica o física o psíquica és tan gran que no em permet treballar. I llavors ja hi ha la gran invalidesa, que és una incapacitat permanent absoluta, però que a més requereixo assistència per part de tercers. Què passa si jo a l'hora de... se m'acaben tots aquests processos, em crida l'ICAM i em diu no, vostè hauria de tornar a treballar i jo no estic d'acord, jo no em veig en condicions, jo tinc informes mèdics que em diuen que això que m'estan dient no, inclús jo mentalment no em veig preparada per afrontar això, doncs jo puc instar, puc fer una reclamació prèvia, des del moment en què rebo la notificació aquesta, tinc 30 dies. La reclamació prèvia va contra l'INS, és a dir, el mateix que m'ha dit que t'has d'anar a treballar, jo el que faig és recórrer contra el mateix que ha pres aquella decisió. Normalment, si m'han dit una cosa, en aquesta reclamació prèvia, no sé que s'hagin obviat algun informe o alguna cosa, em tornen a dir el mateix, però és el pas previ que haig de fer. Segon pas, me'n vaig ja directament a jutjat. I llavors això és presentar demanda. Aquí sí que s'ha de portar tota la informació que es tingui i a més, el jutge, abans de celebrar judici, em pot instar a qualsevol prova o a qualsevol cosa per determinar o perquè hi tingui prou coneixement o prou informació per determinar si em dona o no la incapacitat permanent. Incongruència del sistema que tenim és que si bé és cert que mentre estic de baixa d'incapacitat temporal jo estic en suspensió però estic d'alta a l'empresa, en el moment en què em fan tornar a treballar, l'empresa té obligació de reincorporar-me, però si jo no em veig en condicions i estic instant una reclamació, que ara per ara estan trigant uns 6 mesos en resoldre, i passats aquests 6 mesos em diuen que no, i després haig d'interposar un recurs al jutjat, que encara trigaran uns altres 6 mesos, què estic fent durant tot aquest període? És una incongruència, perquè si jo no em veig en capacitat de treballar, però hi ha l'Institut d'Avaluacions Mèdiques que m'està enviant a treballar, clar, jo si vaig a treballar estic anant en contra jo mateixa amb el que estic fent, perquè jo estic enviant també un recurs dient que no puc treballar, però la meva obligació és anar a treballar. Llavors, en aquests processos es genera bastanta ansietat en quant a la decisió a prendre i a la decisió a on actuar, que això també és una de les coses amb les quals crec que es pot fer bastanta feina com a agents socials o pressió per a alguna institució o alguna administració de que aquestes situacions no són congruents, perquè si jo insto el jutge que no em trobo bé per anar a treballar, però alhora estic d'alta a l'empresa i estic anant a treballar, això va en contra un amic. Li estic dient que sí que puc treballar quan estic dient que no vull. No, és com una mica incongruent. Per tant, jo crec que aquí també hi ha bastanta feina a fer i aviam si es pot anar canviant una mica el sistema. A part de tot això, tot aquest tema són prestacions que provenen de la Seguretat Social. Tots aquests processos i aquestes prestacions. Independentment, jo, arribat un moment, puc veure'm afectat pel tractament que he fet o per la malaltia que he tingut. I pot ser que tingui o que se'm pugui arribar a conèixer algun grau de discapacitat. Els graus de discapacitat tenen avantatges fiscals, ja no per cobrament de prestacions, que això és la Seguretat Social, sinó que em poden permetre avantatges fiscals en quant a rentes,
i molts més. Els graus de discapacitat els has de sol·licitar, no te'ls donen per defecte. Llavors, sol·licitar un grau de discapacitat, ara per ara estan trigant uns 14-15 mesos en resoldre'ls, vull dir que també és prendre tota la paciència del món, i és a instància d'un mateix presentar tota la documentació mèdica. En algun moment també algú trucarà, revisarà, sí, i et determinarà un grau. Els graus de 0 a 33% no tenen implicació fiscal, els graus de 33 a 65% tenen implicacions fiscals i a més del 65% encara més, són més quantioses. Això és una de les coses que ens hi trobem bastant, que la gent desconeix. És a dir, jo he acabat tot el meu tractament, estic bé, estic per treballar, però potser no tinc prou la mobilitat, potser no puc, potser no faig certs moviments, potser m'he quedat... Valorem-ho, proposa, envia i ja et diran si tens un 10, un 15 o un 34. Potser un 10 o un 15 no t'haurà servit de res, ara, potser en un futur sí, perquè potser jo empitjora, esperem que no, però pot passar, o ja directament estan establint un 34%. Jo físicament estic relativament bé perquè no m'impedeix fer vida normal, però fiscalment puc gaudir de certs avantatges. I això a vegades sí que és veritat que es desconeix. 3 apunts més, perdoneu. Un és, jo he estat 18 mesos, 20 mesos, 22 mesos de baixa, em diuen que m'haig de reincorporar a l'empresa. En aquell moment jo puc gaudir de totes les vacances que no he gaudit durant aquest temps de baixa, tant si fa un any com si en fa 2. Per tant, durant el procés de baixa no es perden ni es meriten les vacances. Per tant, jo tinc dret, quan em reincorporo a l'empresa, a sol·licitar els meus dies que no he gaudit. I me'ls han de donar, lògicament. Primer apunt. Segon apunt, puc demanar reubicació en el meu lloc de treball, és a dir, a través del servei de prevenció de riscos laborals de l'empresa, que a vegades és propi o a vegades és extern, puc exposar com estic jo i demanar a través del sistema de prevenció a l'IE que l'empresa em reubiqui en funció del meu estat físic i de la feina que estic desenvolupant a la mateixa. Llavors sí que és cert que és acord empresa-treballador que la ubicació s'adigui al que m'estan proposant o al que jo determino. I per últim, tot aquest procés que estem parlant ha estat una mica enfocat en tot el que són treballadores per compte aliena, però llavors hi ha un altre col·lectiu que són les treballadores per compte propi, és a dir, les autònomes que es troben en aquest procés. En principi és tot exactament igual, però sí que és cert que han de deixar algú responsable de la seva feina. És a dir, si jo soc titular d'un negoci en nom persona física i tinc 2 treballadors, mentre jo estic de baixa no cal que tanqui el negoci, però sí que haig de dir qui se n'ocupa. Haig de dir, mentre jo no hi soc, qui regenta el meu negoci, que pot ser un dels treballadors o treballadores que tinc en plantilla o algun familiar que estigui ja cotitzant autònoms o alguna persona aliena que cotitzi autònoms, però haig de fer aquesta comunicació. Moltes vegades, els casos que ens hem trobat per experiència, és que les persones autònomes, segons com aquest procés desgasta tant o aquestes baixes llargues desgasta, perquè no pots estar al front del negoci, tot s'ha anat una mica baixant, perdent i això, i quan acaben el procés els diuen reincorpora o torna't a la teva vida laboral, això encara es fa més muntanya que no pas la persona que pot treballar per compte d'altri. Llavors, molta gent en aquest cas es planteja cessar l'activitat. Llavors, sí que és cert que hi ha una prestació per a autònoms que és per cessament d'activitat, però si va seguida de la meva incorporació al món laboral, normalment les tomben, perquè agafen com a data de baixa la inicial. Per tant, en cas de sigui la situació o no, és bo comentar o acudir a algun professional que una mica orienti quina seria la manera de poder o el moment de poder cessar l'activitat o no per no trobar després aquestes sorpreses que a vegades gent s'hi ha trobat. I jo crec que per mi ja estaria, a no ser que tingueu alguna pregunta i si no, ho deixem pel final. Necessitem, no?, per tirar endavant.
Molt bé, doncs bona tarda i gràcies a tots per estar aquí avui en aquest dia tan calorós, perquè té molt de mèrit estar aquí, moltes gràcies. Gràcies també a la Sandra per haver-me atrapat en aquesta xarxa. Jo us vinc a parlar d'emocions i començaré expressant emocions meves. Avui, pujant per aquesta... Jo visc molt a prop d'aquí i he fet la pujada de l'hospital, diguéssim, d'aquest pont, l'he fet a peu i aquest l'he fet moltes vegades durant el darrer any perquè he estat acompanyant la meva germana a les sessions de quimioteràpia d'un càncer de còlon. I quan va... Afortunadament ha anat tot bé, és a dir, que ella ara està recuperant les seves forces i està musculant, està alimentant-se molt bé, és a dir, que està en fase de recuperació, el diagnòstic és molt bo. I això, és a dir, que quan va passar tot això, el càncer també és una malaltia que jo vaig tenir un sust important als 12 anys perquè vaig tenir un tumor al pit que afortunadament va ser benigne. El càncer ha estat present en la meva família, generació rere generació, el meu pare va morir de càncer. Avui estic especialment sensible també perquè hem de rebre la notificació, l'informe, diguéssim, de la biòpsia que li han fet a la meva neboda de 35 anys d'un tumor que li acaben de treure a la bufeta. És a dir que, és un tema que forma part de nosaltres, és a dir que a vegades consultem a les famílies i totes les famílies tenim casos. Per tant, especialment emocionada avui d'estar aquí perquè una de les coses que em vaig proposar després d'acompanyar la meva germana va ser que m'agradaria fer alguna contribució per poder acompanyar les persones en aquests processos tan complicats en què les emocions, a més, tenen un paper tan important. Llavors, aquelles causalitats de la vida, que quan penses, i és allò de l'univers que diuen a vegades, que et posa les coses a l'abast, i ens vam trobar de manera molt casual amb la Sandra, no ens coneixíem, i comentant, de seguida vam connectar i vaig veure aquesta oportunitat de contribuir d'aquesta manera i estic encantada d'estar aquí amb vosaltres per revisar una mica tot aquest tema de les emocions perquè al final no ens n'expliquen gaires de la gestió de les emocions. En aquest acompanyament, diguéssim, que jo he fet amb familiars, amb amics, amb coneguts, amb clients, moltes persones que al llarg del camí de vida hem anat tenint testimonis de la malaltia. La major part de les persones expliquen que han tingut algun procés intens en la seva vida i que ha costat una mica de gestionar. Hi ha un factor, tots ja sabem que hi ha un factor genètic gran de la malaltia, però també sabem i cada vegada, jo crec que la comunitat científica estarem d'acord que cada vegada més accepta el fet que la gestió de les emocions, com anem gestionant-nos en la vida, té un impacte directe en la nostra salut física i en la nostra salut mental. Per tant, és important començar a prendre aquesta consciència i des del punt de vista de les persones que heu sobreviscut i al final el més important és que estem aquí i que estem vives. Llavors és dir, aquesta consciència, dir alguna cosa no ha anat prou bé, doncs haurem de fer alguna cosa diferent perquè passin coses diferents. És a dir, sí que és veritat que un denominador comú en els testimonis és jo a partir d'ara em relacionaré amb la vida de manera diferent. Jo ja no em penso estressar d'aquesta manera. Jo a partir d'ara, escolta'm, jo faré la meva i els altres ja veuré fins a quin punt m'implico o no m'implico en les situacions. Jo si em demanen, doncs escolta'm, aprendré a dir que no, perquè jo estic cansada d'implicar-me o de veure'm en segons quines situacions que m'han demanat molt d'esforç mental i físic. I això és molt habitual, això és molt habitual de sentir-ho, però com ho fem això? Perquè, a més, fixeu-vos que la nostra ment està composada d'un 90% de ment subconscient i un 10% només de ment conscient. I en aquest 90% de ment subconscient és on estan instal·lats tots els programes que condicionen la nostra conducta. Pilots automàtics. Per tant, encara que nosaltres posem molta intenció en canviar alguna de les conductes que no ens han donat bons resultats, és molt fàcil que aquest 90%, seria com David contra Goliat, que aquest 90% d'inèrcia de programa de conducta passi per davant de qualsevol intent que fem de canviar aquesta relació que tenim amb la vida. Llavors, com ho fem això? Algú pot dir quina és la missió més important que tenim en la vida? Quina seria la missió més important que tenim en la vida? La bàsica.
La supervivència. Sí? És aquesta, la supervivència. A vegades aquests pilots automàtics ens fan perdre de vista aquesta missió prioritària que tenim. Perquè fixeu-vos que quan nosaltres som bebès, la informació de la realitat entra només a través dels nostres sentits. I a mesura que anem creixent, aquesta percepció de la realitat, aquesta informació bàsica, es va perdent i anem anant-nos-en al plànol mental i comencem a interpretar la realitat en funció dels mapes mentals que nosaltres tenim. I això ens fa patir, perquè vivim en una societat en la que ens entrenen a patir. Perquè si tenim el que no volem, patim. Si no tenim el que volem, també patim. Fins i tot, quan tenim exactament allò que volem, també patim. Perquè llavors tenim por a perdre-ho. Aquella sensació de dir, ui, massa calma ja, a veure per on em vindrà la castanya, perquè això no és normal. És a dir, que estem també com en amenaça permanent. I això és un estat d'estrès permanent. I en la nostra societat occidental vivim d'aquesta manera, amb aquest pilot automàtic. Per tant, es tracta de desaprendre algunes coses per tornar-les a aprendre de manera diferent. I això requereix intenció. I la intenció és suar la samarreta. És a dir, estem vives i vius, per tant, és dir, a partir d'ara jo com em relaciono amb la vida, perquè no m'ha anat massa bé. No sé fins a quin punt jo he estat responsable, perquè tampoc es tracta de culpabilitzar-me, però sí de revisar en quin moment de la meva vida potser m'he estat empassant tota una sèrie de circumstàncies dures, adverses de la meva vida, en què no sabia massa bé què fer, no ho he compartit, allò típic de jo em vaig carregant la motxilla, recarregant la motxilla, però fixem-nos que el patiment és igual a símptoma. El patiment genera símptoma, i el símptoma, estem en un entorn hospitalari, el símptoma és una alerta del cos, que a través de la ment, que ens diu que no anem bé. I què fem nosaltres normalment amb aquests símptomes quan són lleus? Una contractura, un mal de cap, una digestió complicada, un insomni. Què fem nosaltres quan passa això? Què fem? Doncs ens solem prendre un ibuprofè, ja dormirem l'endemà, jo què sé, me'n vaig al fisio, que em faci una mica de cric-cruc, coses d'aquest estil. I no fem cas al símptoma, perquè ens pensem que no és important. I el símptoma està per alguna cosa, per avisar-nos d'alguna cosa. I si nosaltres no li fem cas, l'única possibilitat que té el símptoma de cridar l'atenció és elevar la gravetat del símptoma. És com si elevessin el to de veu. Que no anem bé! Per tant, atenció a qualsevol símptoma que tinguem, parar atenció i fer alguna cosa diferent per poder-ho atendre. Superimportant això. És a dir, fixeu-vos, nosaltres és com si tinguéssim una quota de patiment en la vida. Nosaltres tenim una quota de patiment, hem patit coses en les nostres vides, les hem patides, patim en aquests moments coses en les nostres vides i patirem coses en les nostres vides que són inevitables. Nosaltres no les podem evitar, estan fora del nostre control. Per tant, quin és l'objectiu si la meva missió màxima en aquesta vida és la supervivència? Quin seria l'objectiu d'aquesta quota de patiment? Quin seria? Minimitzar-lo. És a dir, tot aquell patiment que jo prengui consciència, amb aquest 10% de ment conscient que l'haig d'anar musculant, me'n doni compte que el puc evitar, necessito fer coses diferents perquè passin coses diferents per anar vivint en salut. D'acord? I com es fa això? Com ho heu fet vosaltres? Com us heu entrenat? Com heu suat la samarreta? Perquè esteu suant la samarreta. Positivitzar les coses. A veure? Positivitzar les coses, donar-li la volta. Positivitzar les coses, interpretar la interpretació, és a dir, en comptes de veure allò que m'està passant com una amenaça, doncs veure-ho com una oportunitat, tot i que a vegades són situacions molt dramàtiques, i estem enfonsades, i amb prou feines ens estem agafats amb pinces, per tant, d'on podem treure aquesta motivació? Doncs de dins, de dins. Hi ha dos tipus de motivació. La motivació extrínseca, que és aquella que diem, doncs quan
passi la quimio, doncs quan al cap de setmana, quan aquell m'ajudi, quan comenci a treballar, quan això resolgui aquest tràmit, etc., ja em trobaré millor. Cuidado perquè això és una trampa. Els que esteu i estem tots aquí vius i vives, sabem que les dificultats de la vida, i això no m'ho negarà ningú, les hem superades gràcies a la motivació intrínseca. Que la intrínseca és aquella que surt de dins, és aquella que mou muntanyes, és aquella que té un poder impressionant. No per canviar els fets, perquè els fets no els podem canviar, és impossible això. El que sí que tenim el poder de canviar és com jo decideixo relacionar-me amb els fets. L'actitud, molt bé, és la clau. És la clau. Jo també havia fet uns punts, ara, com que arrenco i tiro, deixa'm verificar si estic anant bé amb el meu fil conductor. Aquesta relació amb el càncer, aquesta idea que tots tenim claríssima de que el càncer està relacionat amb aquesta gestió emocional, també hi ha factors genètics, però tots ho tenim clar, això. Qui no ho té clar? Tots ho tenim clar? Sí, Aquesta quota de patiment... Sí, aquesta quota de patiment té a veure també amb la generació de pensament negatiu. Nosaltres vivim en una societat, aquesta occidental, el nostre estil de vida, doncs està facilitant constantment la generació de pensament negatiu, des d'aquest 90% de ment subconscient. És com un motor de generació de pensament negatiu. Nosaltres fem de l'ordre de 65.000 pensaments al dia, 65.000 pensaments al dia, dels quals de mitjana, aquí, entre nosaltres, 58.000 són negatius. Clar, què vol dir això? Què vol dir això? Que estem entrenats a generar patiment, pensament negatiu. Per què? Doncs perquè només cal veure, per exemple, telenotícies. A nivell d'opinió pública, nosaltres estem tractats, diguéssim, amb amenaça constant, amenaça social, amenaça mèdica, amenaça corporativa, en tots els sentits. Per tant, estem preparats per estar alerta. I estar en alerta constant és un desastre, perquè la ment està totalment alterada, per tant, altera totalment tot el nostre sistema metabòlic. Està en alerta. Per tant, tenim clar que la nostra missió principal és la supervivència i que, per tant, fixeu-vos, és una mica pervers. Si jo tinc patiment, és que aquesta tarda m'ha il·luminat i m'ha vingut com una fórmula. Si jo tinc patiment, això és igual a símptoma. Que aquest símptoma tenim clar que és aquesta alerta. Aquesta alerta jo tinc dues possibilitats, la puc atendre o no, la puc desatendre. Hem quedat que si la desatenc, el símptoma s'incrementa, la gravetat del símptoma s'incrementa. Per tant, esdevé malaltia. I la malaltia què genera? Patiment. Per tant, és com un cercle en què em quedo potser atrapada i necessito eines per poder sortir d'aquí. Llavors, malgrat que les persones supervivents de malalties diem que a partir d'ara farem les coses de manera diferent, no sabem massa bé com. I a més, potser hi posem molta intenció. Això és com quan anem a vegades, encara que sigui una comparativa una mica simplona, però a vegades és quan ens anem de viatge a països d'aquests subdesenvolupats que ens impacten molt i que diem, a partir d'ara jo viuré de manera diferent perquè no necessito tantes coses i vull canviar el meu estil de vida i no sé quantes i no sé què. I llavors incorporo tota una sèrie de conductes que tenen a veure amb aquesta idea, però el pilot automàtic tira que no vegis, I quan han passat 3 mesos, o han passat 6 mesos o 9 o un any, tot allò és com que es va desfent. I torno a aquelles dinàmiques habituals. Per això és útil començar a activar aquestes eines, que ara us explicaré, molt senzilles, molt senzilles, que ens ajuden a entrenar aquest 10% de ment conscient. Això sí, és un entrenament de fons, és a dir, que és un entrenament que no és periòdic, és un entrenament de per vida, és un estil de vida, és una manera de relacionar-me amb la vida diferent a com ho estava fent fins ara. Sense jutjar-me, si ho he fet bé, malament, millor, pitjor, no ens interessa això. És a partir d'ara jo què penso fer.
D'acord? Molt bé. Llavors, comencem repassant una mica aquestes emocions, que algú em pot dir quantes emocions participen en la gestió de les persones? Moltes, no? Moltes. El moltes respondria als sentiments, és a dir, les emocions en realitat són 4. Seria la por, seria la ira, la tristesa i l'alegria. Llavors, el que nosaltres pensem que són molts són els sentiments, que els sentiments són emocions amb significat concret. És a dir, per exemple, l'odi és un sentiment d'ira dirigit cap a alguna persona, cap a alguna situació, cap a alguna cosa que em desassossega molt. Per exemple, doncs el vertigen seria una sensació de por dirigida a aquest buit que sento en el moment de fer un canvi, per exemple. Serien molts i molts i molts sentiments, tants com significats li puguem aplicar a les emocions. Llavors, antropològicament parlant, aquestes emocions van estar desenvolupades per l'ésser humà aproximadament en l'era paleolítica, se sap, i tenia una funció molt concreta. En el cas de la por era estar alerta a les amenaces físiques, si doncs aquests senyors se n'anaven a caçar amb les seves eines al bosc, o les senyores es quedaven als poblats, allà guarint la família, doncs era aquesta alerta a possibles amenaces físiques que els poguessin fer mal. Llavors hi havia la ira, que la ira és, imagineu, anem a fer una imatge, imaginem uns senyors que estan anant amb les llances a caçar al mig del bosc. Llavors la por era la que s'activava quan, imagineu que darrere d'uns matolls sentien uns sorolls. Llavors fixeu-vos que la por el que fa és activar exponencials sentits, és a dir, les ninetes dels ulls s'obren més, la capacitat auditiva s'amplifica, tota la sensibilitat, la sinestèsia que es diu, tot està més a flor de pell per captar aquestes possibles amenaces. Llavors, a més, el que passa amb la por és que el cervell dirigeix la sang al tronc inferior perquè puguem apretar a córrer. Fugir és una de les accions relacionades amb la por, fugir de l'amenaça. Per tant, per això servia la por. Un cop havien corregut que ajudeu-me i no s'havien pogut desfer d'aquesta amenaça, potser s'havien de donar la volta i encarar-se amb aquella amenaça que tenien al davant. Per tant, fixeu-vos que la sang és enviada al tronc superior. Per què? Quan vosaltres esteu enfadats, que noteu com si allò que dius, sembla que creixis, la cara, tot això s'intensifica, la mirada, el coll, tota la musculatura superior, i això és per poder estar disponible per defensar-me en l'atac. I després tenim la tristesa, que la tristesa en aquella època era quan aquests senyors estaven, cames ajudeu-me, que era un esforç molt gran, metabòlicament parlant, perquè imagineu el rec sanguini, quina intensitat, i després havien d'estar-se barallant fins a desfer-se d'aquestes amenaces, llavors venia el descans del guerrer. Quedaven absolutament abatuts, d'acord? I això és el que s'atribueix a aquesta tristesa, que és l'oportunitat que tenim per reflexionar sobre allò que ha passat. La tristesa és útil per això. Llavors, en aquella època, tot això esdevenia quan jo tenia amenaces físiques al davant. En el moment actual, que no hem evolucionat gaire, no us penseu, resulta que aquestes emocions també s'activen, aquests processos emocionals s'activen davant de situacions físiques, és a dir, igualment, si jo vaig cap a casa meva en una nit tancada i veig una persona que ve i em genera certa suspicàcia, tot el meu cos activarà aquest mecanisme de defensa, i d'alerta i de defensa. Llavors, el que ens passa ara és que, a més d'activar-se aquests mecanismes davant de plànols reals, físics, també ho fa en plànols psicosocials. És a dir, que hi ha un jefe que em truca i jo veig la seva trucada, el nom d'aquesta persona en el telèfon, això, el so del telèfon entra a través de la meva oïda, per això el plànol aquell que us deia de la informació que es rep pels sentits, entra el so del telèfon, quan miro veig que hi ha el nom del meu jefe i això, aquestes dues, activa igualment com si tingués un os que m'està perseguint per menjar-se'm, tot el sistema, diguéssim, de defensa i d'alerta i tot el que passa com si jo tingués alguna cosa física davant que se m'estigués a punt de menjar. I això és el que ens genera tot el que ens genera en el cos.
Per què? Perquè hem d'entendre que les emocions, psicosocialment parlant, sobretot, estan ben gestionades si jo en faig una gestió de curt termini, és a dir, episòdic. Jo puc entrar en una rotonda amb el cotxe i veure un que entra sense posar l'intermitent ni res i allò entra a través dels meus ulls i potser també, perquè fa el soroll al cotxe, s'activa, diguéssim, aquest mecanisme de l'enfado, la ira, per defensar-me d'aquella situació, però necessito entendre i normalitzar que aquella ira està apareixent per defensar-me d'aquella situació, però que necessitem desactivar-la. M'explico? És episòdic el circuit emocional. Perquè quan jo no gestiono bé les meves emocions, pot ser de dues maneres. O bé, quan deixo que l'emoció tingui una intensitat impressionant, molt, molt gran, que puc fer un cop d'ira molt gros, en el que puc perdre el control, o puc tenir una por que em paralitzi de cop i volta i no em permeti actuar, perquè estic absolutament envaïda per la por, o bé, quan estic totalment enfonsada en una situació de tristesa dramàtica. És la intensitat, és a dir, hi ha dues maneres de no gestionar bé les emocions. Una és amb la intensitat pròpiament de l'emoció i l'altra és que estàvem dient que l'emoció és de curt termini. Per tant, quan jo me'n dono compte, perquè només me'n puc donar compte jo, que m'he enfadat amb algú, imaginem que m'he enfadat amb el meu jefe, amb la meva germana, amb el meu... és igual, m'he enfadat amb algú. I aquell enfado passa un dia, en passen dos, passa una setmana i mitja, en passen dues, en passen tres, i aquella cosa la tinc aquí ficada, aquí tinc el problema. Per què? Perquè, a més de no resoldre la situació en qüestió i que es pot anar fent pilota, el que està passant és que jo m'estic entregant a tenir integrada la ira en mi. I això pot ser que esdevingui patològicament també en mi a nivell d'una mala gestió de la ira, persones que ja sabem que no gestionen bé la ira i que poden fer impactes molt forts d'ira, en què es poden fer mal ells o poden fer mal als altres, o en fi, qualsevol cosa d'aquestes característiques. Si ens n'anem a la por, amb la por passa exactament igual. Jo puc fer una intensitat molt forta de por, un atac de pànic complet, que em paralitza i no em permet avançar en la vida, o també me'n puc donar compte que la por no me la trec de sobre. Com dèiem abans, aquest patiment, aquesta por a la incertesa, també vivim, som molt sensibles a la incertesa. Nosaltres no podem endevinar el futur, no existeix res que ens pugui ajudar a endevinar el futur. Per tant, necessitem entendre que a la nostra vida hi ha una parcel·la d'incertesa i si això no ho acceptem ens genera patiment, perquè no podrem endevinar mai el que ens passarà. Del que es tracta és d'enfocar-nos perquè puguem aconseguir que ens passin coses que a nosaltres ens interessa que ens passin, això sí, però ja està, és aquesta actitud que dèiem, no? Com em relaciono amb aquest fet? Per tant, si jo me'n dono compte que estic impregnada de por i que passen setmanes i setmanes i setmanes i jo no me'n puc desfer d'aquesta por, necessito demanar ajuda. Què seria aquesta tristesa? Que la tristesa, dèiem abans, per a què m'és útil a mi la tristesa? Doncs per donar-me en compte que el resultat d'allò que m'ha passat, sota l'efecte de la ira o sota l'efecte de la por, no m'ha anat bé, no m'ha agradat i no vull repetir-ho això. Per tant, la tristesa és un espai de reflexió que m'ajuda a prendre decisions de present i de futur, diferents a com m'ha anat. Recordem que la vida és aprenentatge, no naixem apresos, de cap de les maneres. Vull dir que també ens hem d'anar acollint tot aquest aprenentatge a través dels resultats que no són positius. No passa res. Es tracta d'anar evolucionant i anar aprenent de tot el que ens va passant. D'acord? Alguna pregunta fins aquí? Per tant, eines. La primera cosa que necessitaré fer és identificar què m'està passant. A vegades a consulta venen persones i em diuen és que estic molt estressada. I jo la primera cosa que faig és preguntar-li i què és el que t'estressa concretament? Perquè si generalitzem això no podem fer res. Necessitem saber que t'estressa aquesta sensació que tens quan les coses no surten com tu vols,
O t'estressa quan, estic ara banalitzant una mica, quan entro en aquella dinàmica familiar que hi ha algú que no em cau bé i ho passo molt malament, i això m'estressa, no? O quan sento aquella veu del jefe que m'està cridant, no sé, però què t'estressa concretament? Perquè si no saps què concretament t'estressa i què t'està generant, no podràs fer res diferent per poder fer alguna cosa diferent que et doni un altre resultat. Superimportant, identificar què t'està passant, però el més concret i específic possible. No generalitzem. Som especialistes en generalitzar, sempre, mai, tothom, ningú, sí o no? Vas pel carrer i si feu aquest exercici, pareu atenció a les converses de les persones que es troben pel carrer, no? I pares atenció una mica, no vol dir que passis res, però vull dir, allò que estiguis un moment pendent, i normalment la gent està instal·lada en la queixa, i això, és a dir, intercanviant aspectes, diguéssim, que no estan contents les persones, sempre aquesta queixa també molt tòxica, atenció amb la queixa, la queixa és un símptoma també, un símptoma, deixeu-me que faci un parèntesi, neuròtic, és a dir, les persones que estan instal·lades en la queixa, no només pateixen elles, és a dir, que aquesta quota de patiment va incrementant-se, sinó que escampen el patiment per allà on passen, impregnen de patiment les persones que tenen al seu voltant. Per tant, atenció també amb aquesta queixa. Per tant, identificar què m'està passant el més específicament possible. Responsabilitzar-me. Superimportant això, perquè tots i cadascun de nosaltres som els màxims responsables de les nostres vides sempre. Encara que hi hagi moments de la vida en què hagi de confiar en estranys, perquè quan comencem aquests processos, tenim una notícia dramàtica, de cop i volta el control que tu tens sobre la teva vida s'acaba i et diuen, no, és que ara és aquell el que controla la teva vida, i fes-li cas, llavors tu has d'entregar la teva vida en aquella confiança, però no oblidem que la responsabilitat màxima és teva. Perquè a vegades ens passa això, que quan ens posem en el plànol de víctima, perquè això també tenim certa tendència, és com que repartim les responsabilitats als altres, i la responsabilitat màxima de la teva vida és teva. Tu ets la persona més important de la teva vida, no els teus fills, no, tu. Però si tu estàs bé, tot anirà bé. Si tu estàs malament, comença a grinyolar tot per tot arreu. Que sí que ho sabem, això? Per tant, responsabilitzar-me. A què? A fer coses diferents perquè passin coses diferents. Perquè si faig el mateix, això ho deia l'Einstein, que és molt famós, no et queixis si tens els mateixos resultats si segueixes fent el mateix. Per tant, responsabilitza't i fes coses diferents. I què puc fer? Passar a l'acció. Com? Amb eines concretes, molt concretes. Jo us n'he fet una selecció de 1, 2, 3, 4, 5. 5. N'hi ha moltes, però 5 essencials. La primera d'elles és ser molt conscient de com jo em relaciono amb la salut en la vida. És a dir, decidir fermament que, com que jo sóc la persona més important de la meva vida, els hàbits que jo tindré seran saludables. Tots els que estem en mitjanes edats sabem que fins que en tenim, de fet, antropològicament parlant, també estem programats per viure aproximadament uns 40 anys. Us ho havíeu plantejat mai, això? Uns 35 o 40, Perquè fixeu-vos, les dones, encara avui, per això diem que no estem massa evolucionats, tenim la regla als 12 anys, encara avui. Això vol dir que estem preparades per ser mares als 12 anys, amb la qual cosa els pares i mares d'aquestes personetes tindrien uns 25 anys aproximadament, que en aquella època eren els que feien d'avis, els que ensenyaven els oficis, etc., perquè aquests poguessin desenvolupar-se a la vida. I feien la criança dels nets, que tenien 5-6 anys. A la que havia passat això, ja estava, la seva missió a la vida havia acabat. Per tant, què vol dir això? Que fins que arriba aquesta edat, tots tenim la sensació que podíem amb tot, i a partir de certa edat dius, un moment, perquè resulta que no sé què, si faig no sé quantos ja em senta malament, o si faig un sobreesforç, o si ja comencem a notar coses. Per tant, hem de ser molt conscients del pas del temps i entendre que no passa res, que del que es tracta és que de manera conscient, aquell 10% de ment conscient, l'entrenem per fer hàbits saludables que ens ajudin a sobreviure amb qualitat de vida. Ja està. Hàbits saludables què vol dir? Què vol dir hàbits saludables? Esport, mantenir vida rutinària, tenir alimentació
Que ho sabem tots, però a vegades aquest pilot automàtic fa de les seves, sí o no? És punyetero, aquest pilot automàtic. Per tant, per això aquest s'ha d'entrenar molt i amb molta consciència perquè pugui fer front a totes aquestes dinàmiques que estan molt integrades, perquè clar, portem molts anys funcionant d'una manera. Per tant, canviar els hàbits és una responsabilitat molt gran i molt decidida i que requereix molta intenció. Cuidar les neurones. Les neurones són les cèl·lules que, corregiu-me si els que sou experts més en temes mèdics, però tinc entès que són cèl·lules del cos que no es reprodueixen com altres cèl·lules del cos, és a dir, que les neurones, que són les cèl·lules que emanen al cervell, en l'òrgan més important del nostre cos, perquè és el que emana sobre tota la resta, i fixem-nos que és del que tenim menys indicadors, perquè del cor, del peig, no sé què, de les analítiques ens surten informacions respecte al funcionament dels òrgans, però el cervell no gaire. I com el fem anar al cervell? A tota pastilla, no? Imagineu que féssim servir el fetge o féssim servir els ronyons al mateix rendiment que fem servir el nostre cervell. Imagineu que el cervell fos una rentadora. És una rentadora que està sempre en funció centrifugat. A tota pastilla. Llavors, què passaria a una rentadora si estigués sempre en mode centrifugat? Que petaria, no? Un dia o altre faria crec, ja m'he acabat aquí. Per tant, tenim les nostres neurones en el nostre cervell que hem de cuidar especialment, hem de ser especialment conscients d'aquest fet. Per tant, les hem de cuidar amb molta intenció. I com podem cuidar les neurones? Evidentment amb aquests hàbits saludables, alimentació, nutrients, que estiguin ben nodrides, amb hidratació, han d'estar ben hidratades, amb respiració i amb descans de quantitat i de qualitat, de les dues coses. No s'hi val allò, jo a vegades sento, jo és que dormo 5 hores o 4 hores i mitja i gota, jo tiro, i jo me'ls miro així i dic, bueno, pillaràs. És que no t'escapes, perquè aquest dèficit de descans de quantitat i de qualitat passa factura, és a dir, tot passa factura. I les factures, si les paguem en el moment que les rebem, mira, però si no les paguem ens convertim en morosos i llavors venen amb recàrrec i és més dur llavors tot això. Per tant, atenció amb això. Llavors, les neurones, hem dit alimentació i hidratació, descans de quantitat i de qualitat i respiració, oxigenació. Llavors l'oxigenació, fixem-nos que anem a fer una parada concreta en aquest aspecte de la respiració com a element, diguéssim, del nostre metabolisme en què podem intervenir. És a dir, nosaltres tenim funcions metabòliques, la majoria de les quals són vegetatives, nosaltres no hi podem intervenir en el funcionament dels ronyons ni del fetge. En canvi, sí que podem intervenir en la funció respiratòria. Si jo no penso en respirar, s'activa la respiració que en diem vegetativa, que és la respiració curteta que fa que l'aire entri per les fosses nasals, faci el circuit als pulmons, puja una mica cap al cervell i llavors surt. En canvi, si jo faig una inspiració més profunda, faig que hi hagi un bonus extraordinari d'oxigen al meu cervell. Atenció en fer una inspiració molt intensa, tipus això. Perquè aquí el meu cervell pot interpretar que estic en perill. Llavors no ens interessa, perquè aquí llavors intervé aquesta por i ja s'activen, diguéssim, alguns mecanismes que no ens interessen. Llavors el nas està dissenyat per respirar, la boca per parlar i per menjar, no per respirar. Si algú respira per la boca, també necessita anar a que l'ajudin a respirar pel nas, perquè no es pot normalitzar respirar per la boca. Llavors el nas està dissenyat per respirar, per què? Perquè té els pèls que impedeix que les coses entrin al nostre metabolisme, al nostre cos. També hi ha un termostat aquí al tabic nasal que el que ens ajuda és que la temperatura de l'aire, com ara, per exemple, que està tan calenta, no ens faci mal. I després hi ha aquest tubet, que és com si fos una canyeta que tenim en el tabic nasal, que és el que fa que si jo faig una inspiració profunda, això vagi directament al cervell. Llavors, ment i respiració estan directament connectats. És a dir, quan jo tinc la ment en mode centrifugació, la meva respiració es descompassa. Per tant, jo, de manera intencionada, si intervinc en la meva respiració, puc calmar la meva ment.
Estem d'acord amb això? Va. Com ho faig? Amb respiració conscient. Com faig aquesta respiració conscient? De manera molt senzilla, molt senzilla. Us convido a fer-la. Voleu que la fem un moment? Doncs va. Seiem, com que estem asseguts, ho podem fer drets, estirats, caminant. En aquest cas la farem asseguts a la cadira, procurant que l'angle que fem en la cadira sigui un màxim de 90 graus, imaginant que tenim com un fil invisible que ens està elevant a la coronilla del cel. Quan fem inspiracions, a vegades és normal que els ombros tinguin tendència a elevar-se cap a les orelles, per tant, farem intencionadament que aquests ombros quedin ben caiguts. I d'aquesta manera el que farem serà una inspiració, us ho explico primer i després ho fem. Farem una inspiració que, recordem, no ha de ser molt àmplia ni molt gran. Quan tinguem els pulmons plens d'aire, aguantarem 5 segons de respiració dins nostre, amb pulmons plens, i a partir d'aquí deixarem anar l'aire, aquesta vegada molt a poc, fins que surti tot l'aire. És a dir, sabeu com el buit del pernil dolç? I quan estiguem així, sense fer apnea, quan estiguem així, aguantem ni que sigui un segon sense aire dintre el nostre cos fins a la següent inspiració. Això ho farem 3 vegades seguides i jo us guiaré, d'acord? Només, això no dura ni un minut, d'acord? Per tant, podeu tancar els ulls, podeu obrir-los el que vulgueu. Llavors farem aquesta inspiració pel nas. Aguantarem amb pulmons plens. 1, 2, 3, 4, 5. Deixarem anar molt a poc l'aire, pel nas o per la boca, el que us vagi millor, fins a acabar sense aire, i aquí aguantarem un segon. Fins a la següent inspiració, inspirem, sostenim, deixem anar. Sostenim, inspirem. Sostenim, 1, 2, 3, 4, 5, deixem anar. I ja podeu normalitzar el ritme respiratori a la vostra conveniència. Ja està, així de senzill. Això és útil fer-ho de 2 maneres. Una és incorporar-ho com a hàbit. Igual que bec aigua al llarg del dia, fer aquesta respiració de manera habitual m'ajudarà a tenir la ment calmada. I totes aquestes emocions que a vegades apareixen com torpedos durant el dia les podré acollir d'una manera més calmada. No així, sinó així. El que passa és que, com que els hàbits a vegades no és tan evident d'integrar-los, és útil associar, diguéssim, aquest nou hàbit en alguna cosa que jo ja faci algunes vegades al dia, perquè la respiració és una eina que la portem incorporada, que és gratuïta, que la podem fer en qualsevol moment, però és molt fàcil també que passi al llarg del dia i digui m'he oblidat de fer la respiració profunda. Per tant, és útil associar-ho, la ment li ajuda, diguéssim, a fer associació mental. Per tant, per exemple, us podeu proposar que cada vegada que aneu al lavabo feu aquesta respiració. Sortiu respirats del lavabo, respirades del lavabo. I això farà que aquesta dosi d'oxigen extraordinari en les vostres neurones estigui disponible perquè elles estiguin disponibles per gestionar tot el que tinguin per endavant. D'acord? Això per una banda. Per una altra banda, quan jo necessiti, perquè a vegades preventivament, és a dir, ja sé que m'haig de ficar en una reunió, que necessito fer una trucada compromesa, que m'haig de veure amb no sé qui, abans de ficar-me en una situació intensa emocionalment, si jo faig aquesta respiració en comptes d'entrar, perquè el nerviosisme ja s'eleva abans d'entrar en una situació intensa emocionalment. Per tant, quan m'hi fico, això pot ser que em col·lapsi i que no em permeti gestionar-me. Per tant, si jo abans faig aquest exercici, apaivago aquestes emocions i entro des de la calma. Que s'elevarà el nerviosisme? Evidentment, perquè és una situació intensa, però s'elevarà d'una manera que a mi em permetrà encara anar-me gestionant. Emocionalment? Sí? Tenim clara aquesta respiració? Algun dubte? Senzill, Fàcil, gratuït, portable, ho tenim incorporat. Llavors tenim una altra eina que és, aquesta sembla molt senzilla però realment és molt solemne, que és l'acceptació. L'acceptació. Nosaltres estem entrenats també a fer resistència. Resistència a tot, en general. Per tant,
cada vegada que jo resisteixo, el que faig és que allò que m'està passant que no m'agrada agafa més transcendència. Sí? En canvi, si jo decideixo solemnament, perquè és una decisió solemne i no és fàcil, decideixo relacionar-me amb aquell fet des de l'acceptació, que no resignació, perquè no té res a veure, la resignació és el victimisme, és em rendeixo, no, és l'acceptació. A partir del moment en què jo accepto la meva situació, a partir d'aquest moment jo puc transformar la meva situació, perquè estic agafant les regnes, en la part que pugui, evidentment, però tot allò que jo pugui fer és el que faré. D'acord? Ara, aquesta acceptació, cadascú ja s'ho sap i s'hi ha trobat en moments d'aquests, de dir, m'estic enfadant molt amb aquesta situació, llavors, clar, necessito acollir-la, perquè és que com més m'enfadi amb ella, més transcendència, o més por tingui, més transcendència agafarà això. I això és un procés de transició que necessitem que sigui conscient per poder-ho gestionar també des de les emocions. I per últim, l'última de les eines que us volia transmetre és aquest entrenament que us deia que té a veure amb aquest desaprendre, és a dir, amb tornar una mica a aquests orígens de com nosaltres ens relacionem amb la vida quan som petits, com a éssers humans, com a animalons que som, perquè al final som animalons, a través dels 5 sentits. Llavors això té a veure amb aquesta pràctica del mindfulness, que segurament haureu sentit a parlar d'ella. El mindfulness és una pràctica que va desenvolupar per Occident en John Kabat-Zinn, que és un científic de la Universitat de Massachusetts, que va agafar certes pràctiques d'Orient, que hi ha mil·lenàries, és a dir, que el mindfulness no és cap invent, és una occidentalització de certes eines que ja s'utilitzaven de fa molt de temps en els països d'Orient. I el que va fer va ser adaptar, diguéssim, aquestes pràctiques, aquestes eines, aquestes tècniques, per acollir, diguéssim, les persones que tenien malalties o dolors crònics que estaven diagnosticats que no podien millorar. I a través d'aquest mindfulness ell va constatar que aquesta millora era real. A partir d'aquí, el camí del mindfulness ha estat molt gran i ha començat a esdevenir, diguéssim, una pràctica que els que tenim, que jo crec que tots aquí, em sembla que no ens escapem cap, d'haver treballat en multitasking. Us en recordeu als anys 90, que el que molava era saber fer moltes coses alhora, i allò era molt reconegut, però allò va passar factura, perquè tots nosaltres vam patir totes aquestes conseqüències de viure amb aquest estil de vida tan estressant. Llavors el mindfulness és com desaprendre tot això, és com que allò no s'hi valia, perquè ja hem vist que no ens donava bons resultats. Llavors, en què consisteix això? Consisteix en activar, diguéssim, els meus sentits en el moment present. És a dir, deixa'm un bolígraf. Gràcies, Anna. Fixeu-vos com funciona, diguéssim, el nostre ment. Si això és el nostre cos i aquesta és la nostra ment és la que dona la instrucció, hem dit, a la resta del cos. La resta del cos no qüestiona res, és obedient, tot allò que diu la ment, que dicta la ment, ell ho fa. Llavors, la ment al mateix temps no és capaç de distingir què és el que és realitat del que és ficció. Tot el que passa per ella es pensa que està passant. Per tant, nosaltres aquí a Occident estem entrenats, o desentrenats més aviat, deixant que la nostra ment vagi on li dona la real gana. De vegades se'n va cap al futur, imagina alguna situació futura, se'n va cap al passat, passa per aquí, se'n torna a anar, i tot el dia està viatjant amunt i avall. Llavors fixeu-vos què passa. Si jo deixo que la meva ment se'n vagi al futur, acollir, diguéssim, entretenir-se en una situació amenaçadora de futur, la ment s'està pensant que això succeeix realment. Per tant, li dona la instrucció al cos que estan aquí en el moment present perquè pateixi les conseqüències físiques i o mentals com si això fos real. Veiem la idea? El mateix passa amb el passat. De vegades, en moments de les nostres vides, ens enganxem en situacions del passat doloroses, traumàtiques, que ens ho han fet passar molt malament. La ment es pensa que això està tornant a passar. Per tant, li dona la instrucció aquí al cos perquè torni a patir tot això. M'explico? Per tant, d'aquí la necessitat d'entrenar la nostra ment a estar per defecte al moment present. Entrenament. Fixeu-vos que entrenament, curiosament.
entrenar aquesta ment perquè jo tingui les regnes d'aquesta ment. Vol dir que jo no me'n puc anar al futur? Sí, esclar que te'n pots anar al futur, però te'n vas a planificar intencionadament, sí? Jo me'n vaig a pensar a veure què faré el cap de setmana, a veure què faré les vacances, a veure què necessitaria no sé què, no sé quantos, però llavors sí, me'n vaig cap aquí, però torno. I entreno la meva ment d'aquesta manera per dirigir-la jo, d'acord? I això rebaixa molt la quota de patiment, dràsticament rebaixa la quota de patiment, però cal entrenament. Com? Senzill també, senzill, però és un treball de fons, sí? Per exemple, quantes vegades ens ha passat que quan faig recorreguts recurrents amb el cotxe, doncs arribo a destinació i dic, un moment, en sèrio? O sigui, és que no m'he donat compte ni de si m'he parat en el semàfor, si plovia, si fa vent o no, és que no m'he entrat de res. Per què? Perquè aquest 90% de ment conscient adquireix, diguéssim, tots aquells automatismes que pot, posa com un pilot automàtic, per dir-ho d'alguna manera, és com els avions que van en pilot automàtic. Llavors jo sóc capaç d'estar conduint amb la meva ment que està en una altra banda, sí? O caminant, sí? Com diu el col·lega Coopers, com pollo sin cabeza. Jo vaig caminant, no? Fent el meu recorregut de cada dia cap aquí, cap allà, i la meva ment està no sé on, en una altra banda. Per tant, si aquest és el meu estil de vida, necessito assumir, perquè és legítim, que em puc estar perdent oportunitats. Mira, sense anar més lluny, jo ara estic aprenent a ballar swing. I estic aprenent a ballar swing perquè anava caminant amb consciència plena, passejant la meva gossa, que aquesta és una altra, quan veus la gent passejar gossos, té la marinera, perquè veus el gos allà connectat a tope i veus l'humà que està no sé on. Total, que vaig veure un rètol, saps que encara es pengen rètols en aquelles coses així, no? I vaig estar prou conscient com per veure allò i des del gener que estic fent aquest aprenentatge, que estic la mar de contenta. Si hagués anat en un altre plano caminant, doncs no m'hagués enterat d'allò. Per tant, et perds oportunitats per una banda i per una altra banda assumeixes riscos. Perquè si jo vaig amb una màquina de la potència que té un cotxe sense ser-hi tota, m'estic sotmetent a riscos, no només jo, sinó els altres. Per tant, atenció amb això. Com puc fer això? Amb el tema del cotxe, quan cuinem, amb coses, començar, diguéssim, aquest entrenament amb coses molt habituals. És a dir, quan, jo què sé, si imagineu que jo estic acostumada a fer truites per la nit, doncs a partir d'ara, aquell mecanisme que jo bato els ous i la meva ment està no sé on, perquè allò és mecànic, o quan tallo les verdures, o quan paro taula, o quan trec el rentavaixelles, o quan, jo què sé, coses d'aquest estil, doncs començar-les a fer amb consciència plena, que és observant a través de la meva vista què és el que està passant, olorant si és que hi ha algun aroma a copsar, escoltant què és el que hi ha al meu voltant, sinestèsicament, que és, per exemple, ara aquí nosaltres tenim una temperatura i una humitat, doncs quan sortim a fora, abans ens ha passat, quan hem entrat i hi havia una dona que sortia i ha fet una cara com si... Doncs és això, la vida és això, són els sentits. Per tant, si ens connectem a això, estem molt més connectats amb nosaltres mateixos. Però necessitem suar la samarreta. I avui, millor dit que mai cap altre dia. Per tant, temes d'aquests, quan em dutxo, per exemple, algú li ha passat que hagi estat sense la possibilitat de dutxar-se durant dies, quan estem malalts, per exemple, però a vegades amb algun viatge que faig, que no hi ha en aquestes instal·lacions. I què passa quan torno a agafar la dutxa? Què passa quan torno a agafar la dutxa? No, però què passa? Que és orgàsmica la dutxa, sí o no? Uah, per favor. La dutxa també, perdó que et talli, Pilar, però la dutxa també és aquest típic factor, que et dutxes, com diu per exemple el Borja Vilaseca, que diu et dutxes amb una copeta de cianuro perquè no estàs tampoc dutxant-te conscientment. És això? Estàs en aquest anar-te'n a pensar altres coses i no ets conscient que quan la dutxa és un moment d'inici del dia. Hi ha gent que em diu, jo prenc les grans decisions a la dutxa. Dic, però molt malament, perquè és un altre moment, m'explico, aquest és un moment màgic, el de la dutxa, per poder estar connectat. O els que van a córrer amb cascos, i jo és que repasso tot el dia mentre vaig corrent. Molt malament, perquè no hi ets, no estàs gaudint del moment present. I es tracta que ens anem enganxant en el moment present, però hi hem de posar intenció, perquè si no hi posem intenció, aquest d'aquí tira que no vegis. Per tant, coses d'aquest estil, la cuina, la dutxa,
recorreguts recurrents caminant, amb cotxe, per a taula, desparar taula, organitzar el que sigui. O sigui, comenceu-vos a entrenar amb això. I quan us comenceu a entrenar amb això, realment al·lucinareu, a vegades, amb l'olor que fa una truita. Sabeu les iaies que feien allò? Doncs allò què és, allò? A veure, sí? Com està olorant això? Perquè allò els donava molta informació bàsica de com estaven en la cocció. Per tant, flipareu de coses que veureu. Si passegeu per Granollers i comenceu a fer de turistes, no? Turista vull dir... Perquè d'això, amb el Mindfulness també parlem de ment de principiant, com si fóssim nens petits. A vegades els nens petits entren als llocs que tu hi ets allà, no? I diu, oi, què és aquell bitxo que hi ha allà, no? I tu no saps quin bitxo hi ha allà, no? I igual fa 4 dies que està la cosa aquella allà. O quina pudor que fan aquí. Vull dir, els nens, de seguida connecten amb això. En canvi, nosaltres ho anem perdent. O quan anem de turistes, recordeu-vos d'això, quan anem de turistes, què fem? Quin gest fem que normalment no fem quan anem caminant, que anem caminant amb la mirada aquí o la mirada a terra? Mirem amunt. I comencem a mirar amunt. Us convido que feu aquest recorregut pel vostre poble o ciutat i que comenceu a gaudir de sensacions extraordinàries que d'una altra manera ens les estem perdent constantment. Per tant, aquí comença aquest treball de gestió emocional amb la cosa més bàsica. Anar sentint, diguéssim, amb el pas del temps que vaig tenint el poder sobre la meva vida. Entenent que jo tinc el poder sobre la meva vida, que hi ha etapes en les que necessito ajuda, acompanyament i que necessito també sentir-me lliure de sol·licitar-lo, perquè no som herois, no ens hem de postular com a herois de vida. Per tant, també és útil, i si no ho hem après encara, val la pena prendre la lliçó, mostrar la nostra fragilitat, perquè a vegades aquest sostenir tot, com que podem amb tot, doncs és el que ens emmalalteix. D'acord? Així que aquí, aquesta xarxa jo crec que a mi m'emociona molt, perquè és com la constatació. I hi ha una cosa que m'emociona molt, que és quan tinc una idea al cap i de cop i volta es fa realitat. Doncs avui és un d'aquests moments, és a dir, una idea que a mi em va venir en aquest procés i que avui estem compartint ja amb tots vosaltres. És a dir, que moltíssimes gràcies sobretot per poder formar part d'aquesta xarxa i estic a la vostra disposició per ajudar-vos en el vostre camí de vida. Gràcies. Jo només, abans que no finalitzis, només una coseta a to positiu. L'experiència que ens porta, el pilot automàtic aquest ens fa veure que la normalitat que ens queixem cada dia al final és la normalitat que volem. Que quan alguna cosa ens la trenca, com pot ser una malaltia o un procés d'aquests, el que volem és tornar a ser el que érem abans. Però que a vegades, i jo crec que aquí hem de ser prou coneixedors de nosaltres mateixos, això ho podem agafar com una oportunitat. Potser la normalitat del dia a dia que teníem és bo tornar-la a reprendre, o potser podem agafar com un punt d'oportunitat i reprendre i començar alguna altra cosa i ser nosaltres. L'entrenament que ella deia, o sigui, el pilot automàtic és m'incorporo a la mateixa empresa fent les mateixes tasques, els mateixos companys, estic com estava i sembla que tot funcioni i torno a la normalitat que estava, que alguna cosa m'ho va trencar. Però potser un tall d'aquests també hem de ser conscients que ens pot donar més de nosaltres mateixos. Per tant, normalment la gent que passa per processos té ganes de tornar a treballar, cosa que això jo des de fora m'anima, té ganes de tornar a sentir-se normal i útil, perquè al final treballar, si treballes amb algú que t'agrada, et fa sentir bé i passes gran part de la teva vida i et sents útil, i això jo crec que mentalment també és bo. Però sí que és cert que tornar al mateix escenari que érem potser no a tothom li ha de servir. Per tant, doneu-hi voltes i penseu-hi que a vegades també una cosa d'aquesta s'ha d'agafar com una oportunitat, laboralment parlant també. Abans de tancar l'event, comentar-vos que el 25 d'octubre farem un event molt gran a Campalots. Hem agafat tot l'auditori, serà un event que començarà a les 9 i pico del matí, acabarà tard, hi haurà ponents molt potents. És un missatge quasi, és un event fet per dones, en la seva majoria, dirigit a totes les dones, jo crec, i homes, qui vulgui venir, però de tots els cicles vitals. Jo crec que és un moment per també trobar-nos,
per parlar de coses que ens interessen moltíssim a totes, i us convido a que ens seguiu en les xarxes socials, que anirem mica a mica donant-vos més missatges de com serà aquest event i com podeu venir. I ja per acabar jo, donar-vos les gràcies a vosaltres, perquè les dues han estat superimportants en què jo enganxi i faci el projecte des del tal com el tenia al cap, que li he donat moltes voltes, evidentment. Sí que us he de dir que hi ha moltes accions obertes. Hem començat amb xerrades aquí, però sí que hi ha accions amb institucions, amb molts organismes, amb empreses i tal, per intentar que aquesta trava que tenim, de que puguem tornar a reincorporar-nos d'una manera digna a la feina, pugui mica a mica anar-se aconseguint. Estamos en ello, vull dir que si ens aneu seguint en xarxes ja veureu que ho estem fent. I també agrair aquí a dues persones que per mi també són molt importants dintre de Xarxa en Rosa, que és la Montse i la Rosa, que també estan en el meu dia a dia i ajudant i col·laborant amb nosaltres, i esperem que cada vegada siguem més i que puguem també oferir-vos algun servei, alguna atenció que us ajudi en el vostre dia a dia. Moltíssimes gràcies a tots. Molt amable.